Hola, bon dia a tots, benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, al igual que ahir en socials, avui en naturals també començarem un tema nou, val? Anem al tema 2, que és la circulació i l'excreció, val? Que serien els dos aparells que ens quedaria per veure. Bé, l'aparell circulatori, en primer lloc, anem a la pàgina 20, val? Saben que l'aparell circulatori és l'encarregat de transportar tots els nutrients i demés, de distribuir-los per tot el cos. Val? Està format per la sang, les venes, artèries i vasos sanguinis, val? Capil·lars, demés, i el cor, que seria la bomba que bombeja la sang. Val? Tenien la bomba, que seria el cor, les tuberies, com si digueren, que serien venes, artèries i capil·lars, serien els vasos sanguinis, i la substància que envia seria la sang, que la sang, ara veurem de què està composta. Bé, la sang, tots ens hem fet algun tall algun dia, vegem que és de color roig, val? I bé, és un líquid així una miqueta espès, val? És líquid, val? I arriba, i arriba a totes les cèl·lules del cos. Ens punxem o ens fem un tall on ens fem en tot el cos, ens hi sang, val? Si ens fem al peu, ens hi sang, si fem al dit, ens hi sang, si ens fem al cap, ens hi sang. Val? Doncs bé, una persona adulta té aproximadament uns 4 o 5 litres de sang, depenent també l'estatura i la grandària de la persona, i el pes. I bé, la sang és un líquid que està format per una sèrie d'elements. En primer lloc tenim el plasma, val? Que el plasma és una solució aquosa, val? És el que seria el líquid, i està majoritàriament format per aigua. I és el que s'encarrega de transportar els nutrients com proteïnes, glúcids, hidrats de carboni, etc., substàncies de rebuig de les cèl·lules, el que les cèl·lules no volien, que ja ho vam veure en la nutrició cel·lular, i altres substàncies, per exemple, els gasos com el diòxid de carboni, que també ho vam veure, o l'oxigen, en el cas d'això. Bé, les cèl·lules sanguínies que podem trobar en la sang són els glòbuls rojos, els glòbuls blancs i les plaquetes. Bé, els glòbuls rojos o hematies, val? També es poden anomenar hematies, són els més abundants. Hi ha aproximadament uns 5 milions de glòbuls rojos per mil·límetre cúbic. Val? És una mesura molt xicoteta de volum. I bé, hi tenen forma de disc. Ahí a la part dreta superior teniu més o menys la imatge que tindrien molt àmplia. Val? Contenen una substància anomenada hemoglobina, val? Que és el que dona color roig a la sang. I bé, la seva funció és transportar l'oxigen. Bé, els glòbuls blancs o leucòcits. Aquests hi ha menys quantitat, val? Podem trobar entre 6.000 o 9.000 unitats per mil·límetre cúbic, altra vegada, val? Són cèl·lules més grans, val? I tenen una funció de defensa. Val? Si contagiem alguna infecció, el nombre de glòbuls blancs doncs, augmentaria, val? Seria més es dispararia. Ara després ho veurem un exemple. I les plaquetes, val? Són fragments de cèl·lules que ajuden a tancar ferides, val? Quan es fem un tall i vegem que al cap d'una estona s'ha tancat, és perquè les plaquetes han pres pas. Val? Tenen una substància anomenada fibrina, val? Que forma coàguls, val? Fa que la sang es coagule i acaba formant-se de forma sòlida. Hi ha aproximadament 150.000 unitats per mil·límetre cúbic. Val? I bé, també la sang té funció de mantenir constant la temperatura. Val? La temperatura corporal és aproximadament d'uns 36 graus. Val? Doncs la sang és l'encarregat de mantenir aquesta temperatura. Bé, mirem l'exemple que tenim així baix. Val? L'anàlisi de sang d'una de les proves mèdiques més utilitzades. Consisteix a extraure al pacient un poc de sang que serà analitzada per conèixer l'estat dels components. Anem a veure l'anàlisi de sang Tenim el pacient del tal Enric aquest, val? Grup sanguini O positiu, que ja també els grups sanguinis després ja ho veurem el que és. I bé, es posa que té hematies
3.700.000 unitats per mil·límetre cúbic. Leucòcits 98.000 unitats per mil·límetre cúbic i plaquetes 175.000 unitats per mil·límetre cúbic. Val. Anem a analitzar una miqueta aquests resultats, val? Perquè ens dia que Maties, glòbuls rojos o hematies, havia de tindre uns 5 milions aproximadament per mil·límetre quadrat. Què passa si hi ha 1.300.000 unitats menys? Aleshores podem suposar que ha tingut una pèrdua de sang recent, val? Que s'ha pogut fer un tall i ha perdut una quantitat de sang. Aleshores la sang, fins que torna a recuperar aquest nivell de glòbuls rojos, doncs tarda. Després, té leucòcits, ha de tindre entre 6.000 i 9.000. Vale, en aquest cas té 98.000. Què passava? Que quan tenia una infecció, aquests glòbuls blancs o leucòcits augmentaven. Aleshores podem suposar que aquest tall ha creat una infecció. Aleshores els glòbuls blancs s'han disparat. I les plaquetes, ha de tindre unes 150.000 plaquetes i veiem que té 175.000 plaquetes. També això vol dir que possiblement les plaquetes hagin estat augmentant per a poder coagular aquest tall o aquesta hemorràgia. Val? Això seria més o menys, a veure, això tindria que veure un metge, i això és la suposició que jo faig mirant els resultats i la informació que tenim dalt. Val? Doncs més o menys podem veure la situació d'un pacient o d'una persona mirant un anàlisi. Bé, passem a la pàgina 21 i anem a veure els vasos sanguinis. Els vasos sanguinis, el que hem dit és, com si diguem, són els conductes per on va la sang. Val? Podem diferenciar de major a menor tamany les artèries, val? Les venes i els capil·lars. Artèries condueixen la sang des del cor fins als òrgans. El cor bombeja la sang, passa per les artèries i va als òrgans. En els òrgans es fa la respiració cel·lular i tornen al cor. Com tornen? Tornen mitjançant les venes. Val? Bé, les artèries són vasos gruixuts i elàstics, ja que la sang circula a molta pressió. Val? Del cor, pum, circula a molta pressió. Totes les artèries transporten oxigen, excepte les pulmonars. Les venes porten la sang des dels òrgans, com hem dit, arriben als òrgans i tornen al cor. Val? Són vasos més fins, ja que són més fins que les artèries, ja que la sang no circula a tanta pressió. Val? Transporten el diòxid de carboni, que ve de la respiració cel·lular, val? Va l'oxigen, respiració cel·lular, torna diòxid de carboni. Val? Excepte les venes pulmonars que transporten l'oxigen, val? I ja ho veurem en el tema, bueno, vam veure en la respiració, val? Que el sistema era una miqueta diferent. Finalment, els capil·lars, val? Les venes i les artèries passen, els vasos sanguinis van fent-se més estrets, fins que es fan els capil·lars, que són conductes molt finius, que són les encarregades de transportar l'oxigen, de depositar el diòxid de carboni, de depositar l'oxigen, disculpeu, i rebre el diòxid de carboni. Val? Bueno, i s'encarreguen de deixar l'oxigen, els nutrients als òrgans, recollir el diòxid de carboni i les substàncies de rebuig. Les artèries i venes es divideixen en vasos cada vegada més prims fins a convertir-se en capil·lars. Val, totes aquestes són els vasos sanguinis, són per on circula la sang al voltant del cos. Doncs bé, tenim en la imatge, val, el nom de les venes i de les artèries i bé, doncs, podem pegar una miradeta i demés. Bé, anem a fer l'activitat 2. Quines cèl·lules de la sang estan relacionades amb la nutrició? Quines tenen altres funcions? En què consisteixen? I respon a aquestes qüestions i raona les respostes. 3. Quines cèl·lules sanguínies són més nombroses i quines més xicotetes i més grans? Bé, ho acabem de veure fa un momentet. I 4. A quins vasos sanguinis es refereixen en cada oració? Condueixen la sang per l'interior dels òrgans. Porten la sang des del cor fins als òrgans. I tornen la sang des dels òrgans fins al cor. Val? Bé, farem l'activitat 2, 3 i 4 i la 5 també no cal que la feu, però sí que seria interessant que mirareu què són els grups sanguinis i quins grups sanguinis hi ha. Val? Doncs bé, això seria tot
vos deixo així la solució del repte d'ahir, val? I el repte d'avui seria la enganyifa. Busca la resposta a aquesta enganyifa. Quantes vegades es pot restar el número 1 del número 1111? Val? Hem de veure quantes vegades es pot restar el número 1 a aquest número. Val? És una miqueta enganyifa, ja veureu per què. Doncs bé, això seria tot per avui i res, moltes gràcies i fins demà. Adeu!